Hola, el meu nom és Laura, jo sóc de Barcelona i parlaré en català. Jo ja tinc una edat, tinc 50 anys. Fa 5 anys vaig venir a Londres, a SOAS, a estudiar un curs de postgrau que ho dirigia la doctora Elwood, que tothom la coneix com Hetty, i eren uns cursos que es dividien en uns mòduls i vaig estudiar art de la Xina, art de la Índia i art islàmic. Em va agradar tant estar aquí que vaig continuar i vaig fer un màster. I el màster és sobre art i arqueologia i vaig triar també matèries sobre art d'Àsia, però sobretot sobre la ruta de la seda. Aquest és el tema que més m'agrada. M'agrada tot de SOAS, m'agrada tot d'Àsia, però sobretot el que m'agrada més és la ruta de la seda. I això crec que ha canviat la meva vida. O sigui, a partir dels 50 anys jo he fet un canvi radical i em vull dedicar a estudiar això amb més profunditat i donar-ho a conèixer en el meu país, a Barcelona. Què és fonamental per mi a SOAS? Bueno, primer estar a Londres, és una ciutat fantàstica, cosmopolita, que un pot trobar de tot, però a la universitat en concret hi ha gent de tot el món. Aquí pots estar en una classe amb 25 persones diferents i cada persona és d'una nacionalitat diferent. A la classe jo tenia una persona de Hong Kong, hi havia gent de la Índia, de Xina, pots trobar gent japonesa, de tots els països. És un lloc fantàstic. Jo recomano a tothom estudiar aquí. Els professors són molt bons. Les assignatures no les trobes enlloc més. Tenen una biblioteca, el que diuen aquí la library, 2 milions de llibres de tots els idiomes. Jo recordo la primera vegada que vaig entrar a la biblioteca, em vaig posar a plorar perquè vaig pensar, uau, quants llibres, quantes vides necessites per llegir tot això, no? I em donen el carnet de la biblioteca. I jo vaig passar-me, he estat 2 o 3 anys, pràcticament a la biblioteca de SOAS. Jo no vaig a pubs, jo no he sortit de nit a ballar ni a beure, jo sempre a la biblioteca. L'últim dia que el meu carnet de la biblioteca va funcionar, perquè hi ha un dia que s'acaba, jo aquell dia vaig a la biblioteca a despedir-me i, bueno, encara m'emociono, eh? També em vaig posar a plorar. Era l'últim dia